Este món s'acabarà, de la Xina escampa el virus, trampa més bombes nuclears, fugirem en el Nautilus. Por si el coronavirus afecte al rey Felipe y declare la república y si da el rey Enrique. Diuen que el coronavirus prosperarà els llibres de text i por una república y si da Felipe VI. Si passes per Vilafamés, si vas a buscar la mel, si te lastimas d'espigo vas a anar a Mirambel. Este virus ja s'escampa, la salut ja pinte mal, d'això no s'escaparan ni les gallines del corral.